Bueno, menos Bueno, eh, jo crec que, que hi, ha, hi ha un mar mental que també cal, cal trencar, que és, que és un debat, de fet no és debat, és, és una qüestió etimològica. Eh, una llista amb l'espai convergent no? no és una llista única, perquè una llista única seria una llista que anés des de l'ASCUP fins a l'espai convergent, passant per nosaltres, per demòcrates, per l'espai autodeterminista independentista dels comuns, per ANC, per Òmnium, per Súmate, per tothom. Una llista que anés des del David Fernández fins al Carles Puigdemont, passant per l'Oriol Junqueras, pel Jaume Asens, per tothom. Si no passa això, si no estem davant d'això, una proposta electoral entre l'Espai Convergent i Esquerra Republicana no és una llista única, però és que no és opinió, és informació. És una coalició electoral, no? partint d'aquesta base, perquè els marcs mentals són molt importants. I per què no hem anat? Bé, bueno, jo crec que el model al Congrés és un model d'èxit, el que ha passat aquest, aquesta última legislatura on un grup parlamentari de l'espai de centre dret a el conservador català i l'espai nostre d'esquerres eh, català han anat d'una manera separada i sempre ens posàvem d'acord en tot el que tenia a veure amb Catalunya. Ara bé, cadascú votava eh, per la seva ideologia, les seves creences de manera diferent i no passava res, ho he dit. Ells van votar la llei hipotecària i el real decret de los fondos buitre, nosaltres no i tampoc va passar absolutament res. I a mi el que em consta és que a Madrid això incomoda moltíssim, el fet de que gent molt diferent, que pensem de manera molt diferent, sempre ens posem d'acord en tot el que té a veure amb Catalunya.